moment, moment d'anar al circ, al Teatre d'Amposta, i això ja sabeu que té l'origen a ETCA, a l'Escola de Teatre i Circ d'Amposta. Jordi Príncep, des de l'altre costat de la fibra òptica, bon dia. Molt bon dia. Què tal, com estem? Pues bé, eh? Bé. Preparats per a seguir la setmana. Perfecte, perfecte. Escolta, anem a parlar de cosetes, m'has enviat temes, perquè ja esteu ja dins de la celebració dels 25 anys d'ACET. Sí, l'Associació Catalana d'Escoles de Teatre, des de la que nosaltres formem part, pues, pràcticament des del tercer, quart curs de l'escola, és l'associació que engloba els projectes formatius en art dramàtic que imparteixen estudis professionals de tota Catalunya. Ara mateix formem part, t'ho dic de memòria, vale? Però crec que són 26 escoles de teatre. Nosaltres som l'única de Terres de l'Ebre que formem part, que estem adscrits a la CET, i la CET ara estem celebrant els primers 25 anys des de la seva fundació. Claro, si fem una miqueta, això pareix, bueno, pues una celebració més, no? Però si agafem una miqueta de perspectiva, fa 25 anys a Catalunya parlem de que hi havia diríem així, un planeig centralitzat absolutament a Barcelona, on només hi havia, en aquest cas, 5 escoles, 5 centres que impartien teatre, 5 escoles, com entenem, 5 escoles que impartien teatre. I només a Barcelona? Només centrades a Barcelona. I, posteriorment, n'hi va haver una, se va obrir un projecte a Girona, el Galliner, i, posteriorment, també un projecte a Lleida, l'Aula Municipal de Teatre de Lleida. Este era, diguem així, lo mapeig fa ara mateix entre 25-30 anys a tota Catalunya. Què vol dir això? Vol dir que l'Associació Catalana d'Escoles de Teatre, que la conformen inicialment estos projectes que comentava abans, majoritàriament centrats en àrea urbana, comencen a agrupar-se, a associar-se per anar generant les línies de treball que anirien generant les polítiques públiques alhora que anirien també treballant el que són els projectes més a nivell individual de cada escola o cada centre. Aquí estem parlant de personalitats que ara molts d'ells, alguns han mort, altres ja estan jubilats. Estem parlant de Berti Tobias, de la Nancy Tuñón, de la Coco Comín, la Gonyalons. Estem parlant d'una sèrie de persones, me n'estic deixant moltíssimes, però que són, d'alguna manera, els pares i mares, professionalment parlant, de molts dels artistes de l'escena catalana que veiem avui, ja des de fa anys. És a dir, per aquestes escoles han passat al llarg d'aquests 25-30 anys pues, la majoria d'actors i actrius que coneixem del panorama català o estatal. Molts d'aquestes persones, òbviament, s'han anat a formar fora, també. Per tant, aquesta celebració, bueno, podria passar desapercebuda, però des del meu punt de vista és molt important, perquè ha sigut la que ha generat, aquesta associació en el seu treball, ha generat la possibilitat de que avui en dia hi hagi un cicle formatiu de grau superior de tècniques d'actuació teatral. No oblidem que no existia i és pioner a tot l'Estat, d'acord? Alineant-nos en el que és l'oferta formativa d'arreu de països d'Europa més avançats en aquest aspecte i que avui en dia continua amb molta vitalitat, impulsant, com dic, per una banda, polítiques públiques a favor de la formació i la dignificació de la pedagogia teatral, i alhora millorant la pedagogia i tot el treball en xarxa que estem fent les escoles arreu del territori. Per tant, jo crec que aquesta doble clau és molt important. Dilluns fem la celebració a les 6 de la tarda a Barcelona, en un acte molt emotiu, amb actuacions de teatre musical, teatre còmic, teatre gestual. Òbviament hi haurà parlaments, i és a les 6 de la tarda, com dic, un acte sobretot més tancat, perquè és molt protocolari, on s'ha invitat pues, a les institucions, i etc. Nosaltres, òbviament, pues, formarem part també d'aquest acte. I bé, des d'aquí pues, felicitar i posar en valor, no?, tot el treball que ha fet moltíssima gent durant aquest temps, perquè no oblidem que sembrar la llavor d'una escola, d'un centre formatiu, sigui del que sigui, possibilita que hi hagi futurs artistes, futurs professionals, se socialitzi i es democratitzi també l'accés, no? Molt bé, doncs. Felicitats a tots els que heu format part d'aquest creixement de l'ACET durant aquests 25 anys. I ara anem a l'AFOC. No sé si ho he dit bé. L'AFOC. L'AFOC. Què és l'AFOC? Perquè passem de l'ACET a l'AFOC, que la gent no es confongui. Sí. És una altra cosa diferent.
Si la CET és l'Associació Catalana d'Escoles de Teatre, la FOC és l'associació que s'ha creat per aquestes noves sigles l'any passat, sí, que és l'Associació de Formació de Circ de Catalunya. Vale, sí, és la, igual que la CET, però de circ. La CET, però de circ. Vale. Val? Abans sí, era la Xarxa d'Espais de Circ de Catalunya, que era tenia un espectre molt més divers, molt més ampli, i des de fa pràcticament un any, any i mig, se crea la FOC, nosaltres formem part també des de l'inici, i la FOC el que està fent és donar a conèixer, donar-se a conèixer i donar a conèixer tots aquests projectes formatius en arts del circ, que si en teatre se porta 25 anys associat, la Xarxa d'Espais de Circ de Catalunya és molt més recent i la FOC porta un any i mig. Per tant, mirant en perspectiva, estem traçant, des de la singularitat, òbviament, de les arts del circ, no? Perquè hi ha molts projectes també arreu de Catalunya i molt diversos i molt dispersos, doncs intentar també generar tota aquesta xarxa. Ara van estar, la FOC va estar durant aquest estiu, al juny, va estar a Amposta, va estar a l'Escola de Teatre de Amposta, fent-nos un reportatge que aviat se publicarà i, òbviament, s'està fent tot aquest treball també de connectar tots aquests projectes que estan esparcits arreu del territori de les quatre províncies i les diferents comarques del territori català, intentant també, doncs, òbviament, federar-nos amb tot el que és el teixit a nivell de tot Espanya. Cal dir que a Catalunya hi ha un teixit bastant més divers que en moltes altres comunitats autònomes. Jo crec que aquest múscul l'hem d'aprofitar i que ens connecta sobretot directament en França, però també hi ha amb tota Europa. Molt bé, doncs ahí està aquesta nova associació, nova formació que ens visitarà. I ara anem a més sigles. No, perquè avui hem passat de... Primer anem al Pla d'Impuls, el Pla d'Impuls de Teatre i del Circ. Com està aquest Pla d'Impuls? Del Teatre i del Circ, sí, que n'hem anat parlant bastant per aquí, no? És un pla que continua en marxa. Ara mateix, per exemple, el Pla d'Impuls del Teatre té una periodicitat del 2023-2026 i es desplegarà pràcticament en aquests dos anys, tres anys, on s'intenta, sobretot, com dic, donar un impuls molt concret en pressupost i en accions, en línies de treball, per a desenvolupar diferents aspectes de tot el que és la cadena de valor, en aquest cas del teatre. Vale. Quan parlem de cadena de valor, parlem des de totes les institucions i processos que estan en la formació, en la creació, en la investigació, en la producció d'espectacles, en la distribució d'espectacles, en la programació d'espectacles, en l'exhibició d'espectacles i en la internacionalització d'espectacles. Per tant, parlem d'una cadena que té com diferents apartats interconnectats i que, si parléssim de cotxes, no, parlaríem des de on se fabriquen la matèria prima per a produir un cotxe, on se fabriquen les peces, els processos de disseny, els processos, no, d'ensamblatge, de muntatge, de prova, de venda, de distribució, de manteniment, de servei postventa. Pues, si parlem en aquesta jerga, diríem, industrial, no, pues en teatre, en la producció escènica, no només de teatre, òbviament en arts en viu, però també en arts musicals, parlem també de tota aquesta cadena de valor. El que fa al final el Pla d'Impuls és regar els diferents òrgans vitals de tota aquesta cadena de valor. L'àmbit de la formació en unes mesures, l'àmbit de la creació en unes mesures, l'àmbit de la producció en unes mesures, l'àmbit de la internacionalització en unes mesures, l'àmbit de la producció amb unes altres mesures. D'aquesta manera, s'intenta, pues, potenciar el conjunt del circuit, podem dir, que conforma aquest procés o aquest sistema, diguem, que vincula la professionalització de l'art dramàtic en este cas. Molt bé. En este cas, i que volia esmentar avui específicament, 2,2 mesures de les 22 que existeixen, que s'han conformat, les lidera l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, la que formem part. Una és l'itinerari formatiu i la segona són les mentories. La primera, òbviament, va a impulsar formació específica especialitzada d'alt nivell i d'alt rigor per als professionals del sector. I la segona, les mentories, que sobretot la proposta és dotar els professionals i les professionals de projectes teatrals, en aquest cas, d'eines de planificació, de coneixements legals, de gestió, per acompanyar en processos des d'un que vol impulsar una companyia, vol posar en marxa una productora, vol distribuir els espectacles i no sap com fer-ho. Per tant, com a dotar d'elements i d'eines a totes aquelles persones professionals del sector especialitzades en aquest àmbit perquè pugui, a través del Pla Impuls, tenir durant aquests tres anys que parlem, 23-26, ara ja estem al 24, a l'inici quasi del 25, poder generar aquests com a motors i revolucions. Això és el Pla d'Impuls
i des d'aquí estem treballant sobretot aquestes dues línies. I acabem amb l'assemblea de la PAC. Què és la PAC? Una altra sigla, la Plataforma d'Arts de Carrer, Plataforma d'Arts de Carrer de Catalunya. La Plataforma d'Arts de Carrer de Catalunya aglutina els festivals d'arts de carrer, on formen part d'Amposta des del Festicamp, tant de titularitat pública com de titularitat privada. Recordem que el Festicamp també estem a Red Escena, que en aquest cas només és de titularitat pública de tota Espanya. Allí en són més de 200, perquè és tot l'estat. Aquí en són 27 festivals, repartits també arreu de Catalunya. A la província de Tarragona actualment en som, ho dic de memòria, 1, 2, 3, 4, si no m'equivoco de memòria. A Terres de l'Ebre només estem el Festicamp, com a únic festival i festicamp específic d'arts de carrer. I tenim l'assemblea aquest dijous, passat demà, de l'assemblea anual, una de les assemblees anuals, on el que fem és justament revisar, planificar i ajustar tots els plans de treball, revisar també, òbviament, les accions que estem vinculats al pla d'impuls, en concret, en relació a les arts de carrer, i, bueno, a banda d'això, hi ha tot un estudi que estem treballant de l'impacte de les arts de carrer a nivell econòmic, a nivell sociològic, a nivell educatiu, a nivell, òbviament, turístic, a nivell de tota Catalunya, i en això estem treballant, i també tota la línia de suport a la creació 2024, que estem també ara en la beca oberta de projectes que es vulguin presentar i tenen 10.000 euros de pressupost per a impulsar el projecte de creació, el projecte guanyador, òbviament, més impostos, i que ara mateix està obert, fins, si no recordo malament, fins a final d'este mes, si no m'equivoco. Per tant, estem també en esta reunió que tindrem aquest dijous d'assemblea, on òbviament també formarem part també des d'Amposta, des de Festicamp. Doncs, déu-n'hi-do, avui tota la informació que ens ha portat Jordi Príncep de l'Escola de Teatre i Circ d'Amposta. Jordi, ha sigut un plaer i fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Que hi hagi molt bona setmana.